Contes clàssics. L'aigua de la vida. Fa molt de temps, a Espanya, 3 germans i una germana vivien en una casa de pagès, duien una vida senzilla i plena de felicitat, i s'estimaven molt. Treballaven molt i, amb el temps, van guanyar prou diners per construir-se una casa molt bonica. Arribava gent de tot arreu per admirar-la. «Que bonica, que maca!» exclamaven tots menys una dona vella i fràgil. És veritat, és molt bonica, però li falta una part molt important. Li falta un lloc de pregària. Els germans i la germana van meditar sobre el que havia dit la velleta i van construir una església ben maca. Com abans, va arribar gent de tot arreu per admirar la bellesa d'aquella gran obra. «És molt bonica!» exclamaven tots menys un home vell i fràgil. És fantàstica, però encara hi falta una altra cosa. L'home va explicar que per ser realment feliços en aquella casa els calia trobar una gerra de l'aigua de la vida, una branca de l'arbre de la bellesa eterna i un ocell parlador. Conscients del perill del viatge, la germana va demanar al vell una manera de veure que el seu germà estava bé. El vell li va donar un ganivet ben llarg i un consell. Observa aquest ganivet amb atenció. Si la fulla veus brillar, no t'has de preocupar. Si hi ha sang a la fulla, la cosa no rutlla. El germà gran estava decidit a anar a les muntanyes llunyanes per trobar el que volien. Tot caminant, va trobar-se un gegant i li va preguntar si anava per bon camí. El gegant li va dir que sí, però li va fer una advertència. Quan arribis al cim, hi veuràs moltes pedres que t'insultaran a crits. No els facis cap cas, i diguin el que diguin, no et giris per mirar-les. Només si em fas cas salvaràs la vida. El germà gran va seguir pujant la muntanya i quan va arribar al cim, efectivament va trobar-hi un munt de pedres. I tal i com havia predit el gegant, el van insultar i es van burlar d'ell. Pagès ignorant, ets un 0 a l'esquerra! Va provar de no fer cas de les burles, però al cap de poc li va començar a bullir la sang. Es va ajupir i va agafar una bona pedra per llançar-los-hi, però quan es va girar per apuntar, es va convertir immediatament en pedra. A casa, els 2 germans i la germana van veure com el ganivet es tenyia de sang. El segon germà va prometre que trobaria l'aigua de la vida i que portaria el germà gran sa i estalvi. Ell també va caminar durant molts dies i es va escoltar el gegant. També va provar de no fer cas dels insults de les pedres que l'increpaven, però quan va sentir la veu del seu germà entre elles... Vés-te'n d'aquí, tros de burro! Es va girar per mirar-lo i es va convertir en pedra immediatament. A casa seva, el ganivet es va tornar vermell altre cop. I altre cop, el següent germà va acceptar el desafiament. Va caminar, va escoltar, va provar de no fer cas dels insults de les pedres, però, malauradament, el seu destí també era convertir-se en pedra. Quan va veure que la fulla es tornava a tenyir de vermell, la germana va saber que era el seu torn. Quan va arribar a les pedres, encara cridaven més que abans. Eren totes les ànimes que havien perdut la llibertat. Però no es va girar. Va passar pel costat dels seus germans mentre li deien el pitjor que se'ls acudia. Tens el cap com una carbassa! Tens l'alè d'un gripau! No els va fer cas i va seguir endavant. Al cim de la muntanya va trobar la bassa de l'aigua de la vida i en va omplir la gerra fins a dalt. Allà a prop va trobar l'arbre de la bellesa eterna i en va trencar una branca. I l'ocell parlador va entrar volant a la gàbia. Els seus tresors pesaven tant que, quan va tornar a passar per on hi havia les pedres cridaneres, li van caure unes quantes gotes d'aigua de la vida a terra i quan van tocar les pedres va passar un miracle. L'encanteri maligne que havia empresonat les ànimes es va trencar. Les pedres van tornar a transformar-se en persones. L'aventura d'aquella valenta joveneta es va escampar de seguida per tot arreu. La casa es va omplir de gent que hi peregrinava i entre la gent hi havia el fill del rei. Tot i que admirava molt l'aigua de la vida, l'arbre de la bellesa eterna i l'animada conversa de l'ocell parlador, admirava sobretot la bellesa i la fortalesa de la jove que havia aconseguit alliberar tantes persones. I recordeu la velleta que va demanar una església? Doncs bé, diguem que devia saber que algun dia seria el lloc ideal per celebrar-hi una boda meravellosa.